bueno, crec que és un resultat bastant avoltat per lo que s'ha vist els 90 minuts. Crec que la primera part hem tingut ocasions per avançar-nos al marcador i el Girona amb una falta directa s'ha ficat per davant. La segona part, la intenció ha sigut anar a pressionar més a dalt, a anar per l'empat i a per al partit nosaltres, i amb aquest partit obert doncs ells han estat més encertats, han estat més encertats de cara a porteria, i sí que nosaltres hem tingut moltes pèrdues individuals per dintre, i el Girona ha sigut superior en quant a duels, en disputes, i això ens ha fet molt de mal amb les transicions de la segona part. Sí, a veure, com t'he dit, era un partit igualat. Crec que no ha sigut un partit per un 4-1. Hem tingut l'oportunitat de fer el 3-2 amb una ocasió ben clara de Seju, i la jugada següent, una pèrdua al centre del camp, ells han fet el gol. Crec que ha sigut la diferència. Sí que el Girona ha estat més físic, és un equip amb molt de múscul, amb molt bon els duels i amb molta qualitat individual, i s'ha vist en el partit que ells, doncs, les que han tingut les han ficat a dintre, i nosaltres les que hem tingut per avançar-nos o per poder tenir opcions en el partit no hem sigut capaços de ficar-les. Llavors això ens ha penalitzat molt, i la realitat és que has tornat a perdre avui i ens estem allunyant de l'objectiu. Crec que hem de canviar la mentalitat. No solo ficar-me mai amb l'àrbit. El que m'ha semblat és que ha pitat molt poc, que ha deixat jugar molt, i haig de veure el partit per saber quines jugades han pogut ser decisives, però sí que hi ha hagut un parell de penals que es podien haver pitat a la nostra àrea, crec, però també a l'àrea rival. No és excusa. O sigui, jo em centro més en el joc, en el que ens ha de fer millorar, i l'àrbit pues, pot estar més encertat o menys. Però sí que m'ha semblat que ha deixat jugar molt, i tant com per l'un per l'altre pues, no hem sortit gaire satisfets. Molt i molt satisfet, del partit que ha fet l'equip. Jo, per mi, el partit més complet fins al moment, doncs, de tota la temporada, tot i que la setmana passada vam fer un grandíssim partit, però avui no han concedit tantes situacions de gol al rival, i bueno, hem estat molt i molt bé, i per mi hem passat per sobre un equip d'un nivell molt i molt alt com és l'Hospitalet. I sobretot té més mèrit, té mèrit el resultat, que és conseqüència de totes les coses bé que hem fet dins del terreny de joc, però sobretot que era un partit que arribàvem a unes situacions... hem tingut moltes dificultats d'última hora, amb jugadors que, amb els tres jugadors del primer equip que en teoria havien de venir, que al final a última hora per circumstàncies no han pogut venir, la baixa aquest matí, doncs, de l'Alegre, que s'havia fet mal al peu i no ha pogut entrar en convocatòria. Hem hagut de cridar un juvenil a última hora, que estava fent entrenament amb el juvenil. Hem jugat amb quatre juvenils dins el camp. Llavors, és que tot en global té molt de mèrit el que ha fet avui l'equip, així que molt satisfet, molt content, i a continuar. Evidentment, l'altre dia, crec que ho vam parlar, doncs, va ser un punt d'inflexió, perquè la mentalitat que va mostrar l'equip i el que va transmetre l'equip de forma individual, i sobretot, i això ens va donar al col·lectiu, doncs va ser una altra història del que havíem transmet fins ara, i li hem donat continuïtat. Llavors, sobretot aquestes dues setmanes ens marca el camí a seguir a tots. A principi de temporada hi haurà gent que no s'ho creurà, hi haurà gent que li costarà de creure, però la realitat és que el club, a mi m'ho trasllada, que no és l'objectiu, i que hem de continuar igual. A partir d'aquí, doncs, evidentment, a tots ens agrada guanyar, i aquests dos últims anys tampoc era l'objectiu, ens van quedar a les portes dels dos anys. Així que aquesta formació dels joves ens ha de donar, doncs, que a nivell col·lectiu, doncs, siguem un equip difícil de batre, amb una identitat com estem tinguent, i a partir d'aquí ja es veurà fins on pot arribar aquest equip, però el que tenim claríssim que a tots ens agrada guanyar, i a partir d'aquí veurem fins on arribem. Sí, la veritat que els primers 12 partits crec que ens vam quedar en 7 ocasions sense veure porteria, tot i que va haver algun partit que en vam fer 4,
però bueno, el que estava clar és que hi havia alguna cosa que no estava funcionant i el dia de Sant Andreu doncs, vam modificar cosetes i ens està donant i l'equip està amb molta confiança, està amb molta energia, pressionant molt alts, ens fiquem a camp contrari, amb molts jugadors que arriben a situacions de gol, generant situacions de gol, i això és el que volem, perquè això és el que ens fa disfrutar a tots i molt content perquè bueno, tenim com a referència aquests dos partits doncs, per tenir clar per on hem d'anar. Sí, està clar que al final aquest és el principal objectiu, doncs la formació d'aquests joves talents. Avui han jugat quatre juvenils, dos juvenils que tenen 16 anys, en Minso, l'Adnan, en Silvi, que avui debutava de titular, l'Antal avui debutava també amb nosaltres. Bueno, doncs aquest és el principal objectiu. Llavors per nosaltres aquest és el nostre treball i els jugadors doncs, que estiguin preparats doncs, per ajudar el primer equip, com així ho estan fent doncs, durant aquestes darreres temporades, i a partir d'aquí doncs, aquesta ha de ser la seva il·lusió. Dins dels contratemps hem vingut amb 10 lesionats, llavors bueno, aquest era un altre dels contratemps i teníem 4 fitxes de juvenils a dins del camp que era el límit, vale? Llavors bueno, que m'ho deixava enrere, no és per plorar però era la realitat, així que per això li dono molt més mèrit al partit que ha fet avui l'equip.